Els meus pares són els peresosos més ràpids del món. Els meus pares sí que saben aprofitar el moment. És una història genial, però com va el nostre menjar? Hem demanat fa com 2 hores. A veure, la meva àvia va apuntar la recepta del guacamole perfecte. Me l'has ensenyat 1000 vegades. Què ha estat, això? Correu! Ei, el gordito ha resistit. A la ciutat? Què se us hi ha perdut, allà? Podem anar-hi amb el gordito i obrir-hi un restaurant nou! Tachan! Digueu-li hola a la nova casa nostra. Senyor, hem trobat una nova llançadora. Deliciós. Avui vindràs a jugar a cricket? Surto ara mateix! Ai, les celles. Vinga, una ajudeta. Estic fins als nassos dels peresosos i el seu menjar deliciós. Mama, he d'anar a entrenar-me. Marxar, però tenim molta feina. L'equip m'espera. Aquest és el teu equip. Saps què? Crec que ens podríem ajudar mútuament. Si em dones les receptes de la teva família... Què has fet? Té les nostres receptes i les hem de recuperar. I el pla és anar i agafar el llibre? Sí, exacte. Quin grupet de peresosos tan adorable. Aquesta família no es rendeix, recorda. Molt bé, amics. A menjar! Quina família més rara. Ens podran prendre els tacos,